Bon dia, bona tarda, bona nit, allò que correspongui. El meu nom és Ricard i us vaig ensenyar com a jugar a Bambú, el joc aquest de Germán P. Millán, una mena d'euro familiar publicat per Devir. En primer lloc, el desplegament està fet, tenim els taulets de jugador, el tauler central, aquí fiquem les llosetes d'equilibri que siguin les a l'esquerra marcat a l'esquerra, centre marcat al centre i dreta marcat a la dreta. Aquí les llosetes de millora, de confort, 4 llosetes d'animalets a cadascun dels temples, aquí fiquem 2 incensos de cada jugador, les llosetes de recompensa del bosc, aquí el marcador, 4 de menjar, els marcadors de jugador, el número 5, i aquí els bambús que estiguin marcats amb un rombo. Això és a l'atzar. I per finalitzar, en partides a 2 jugadors, tornem aquestes llosetes que tenen 2 ninotets tatxats. En 2 jugadors necessitem un jugador fantasma pel tema de les majories del temple. Com es fa això? Es fiquen 4 llosetes, es revelen i es fica l'incens del número que ens digui. Tauler de jugador. Tenim els 4 bambús marcats amb una àmfora que són els inicials, 3 monedes, 3 incensos i 2 bambús dels que sobren que els hem agafat, diguem-ne, a l'atzar, que els ficarem en el seu color que correspongui. Una cosa que tenim que tenir en compte abans de començar a jugar és que cada jugador agafarà una lloseta del mig de les del patró i la posarà al seu tauler. Bambú és un joc que consta de 4 rondes i cada ronda consta de 4 fases. Us vaig explicar el que farem a cada una de les fases. A la primera fase no hi ha manteniment, de la primera ronda no hi ha manteniment. L'únic que farem serà, comencem a jugar, recuperem els nostres incensos i agafem de les llosetes de recompensa del bosc, el jugador inicial, que és el que té aquesta fitxa, agafarà una lloseta de recompensa, per exemple aquesta, i passarà la resta dels jugadors, cadascú en ordre agafarà la seva i cobrarà la seva recompensa. En aquest cas, són 2 monedes. Agafo 2 monedes i les fico a la meva tauleta de monedes, que la tinc aquí. La següent fase és la fase d'estiu. Què podem fer a la fase d'estiu? A la fase d'estiu el que agafarem és ficarem bambús en aquest joc. Ficarem tants bambús com barretes d'incens tenim. I el que farem és activar les accions dels bambús que entrin. Bé, però abans de tot això, el que haurem de fer és veure quines accions es poden fer. Equilibri. Aquí podem bé o agafar 2 llosetes d'equilibri o bé resoldre 2 llosetes d'equilibri al nostre tauler o bé agafar una lloseta i resoldre un equilibri. Les majories funcionen virant esquerra a dreta. En aquest cas, per exemple, tenim pantufla i farolet, pantufla-farolet, que no puntuarà perquè tinc la pantufla al mig. En aquest cas, això sí que puntuaria perquè ens demanen 4, tenim 4 d'aquests 2, en aquest cas aquest puntuaria i en aquest cas aquest també. Si no voleu fer aquesta acció, podeu agafar i pujar un punt de felicitat. Aquí és la llar, millorar la llar. Aquí senzillament agafarem una lloseta i pagarem i rebrem. En aquest cas, per exemple, una moneda, paguem i rebem una de felicitat. Sempre es tornaran a posar noves llosetes a mesura que anem agafant. Això és la cuina, agafarem un menjar i això són les finances, agafarem 2 monedes. I ara arriba ja el moment de posar les meves barretes d'incens i el meu bambú. Podré posar tants bambús com barretes. En aquest cas, en aquest torn, que és el primer, tindré 4 barretes d'incens. Per exemple, puc agafar aquests 2 blaus, agafaré les 2 barretes d'incens que es corresponen a 2 i el posaré en el joc que ho he agafat, el blau, que és aquest. I mouré aquest marcador aquí, perquè no podem agafar en el següent el mateix color. El ficaré aquí i puc ficar 2, 2, 1, 1, com vulgui. Per exemple, fico els 2 aquí i m'emporto aquests 2 bambús. He activat el menjar, m'emporto un menjar, i he activat agafar una lloseta d'equilibri. Per exemple, agafo aquesta, immediatament es baixen i es torna a posar una. Ve al meu joc, a l'esquerra, i els 2 bambús que he recollit, que han sortit per dalt, tornen al meu tauler. La resta dels jugadors fan el mateix amb els seus bambús, em torna a tocar a mi, em queden 2 bambús. Podria activar aquests 3. Encara que només tingués 2 bambús, o podria activar un i un. Però vaig activar els 3 per veure què passa quan no queden... tenim més bambús que barretes d'incens. L'he agafat del verd, per tant, això va al temple verd. I ara el fico on vulgui. Puc ficar 2 i 1, per exemple, 2 i 1, així. Com veieu, estic activant
monedes, això que és el comodí, i l'àmfora. Vaig a fer el comodí, que per exemple és portar-me un altre de menjar, i les dues monedes. I ara el que faré serà pujar aquí i pujar aquí. I m'emporto aquests dos i aquest. Tornen al meu tauler, la resta dels jugadors juguen i, evidentment, aquest joc acaba, aquesta ronda acaba quan a cap jugador ja no li queda incens. Ara els altres jugadors podrien continuar, quan ja no ens queda incens perquè no podem ficar, doncs en aquest moment ja s'acaba la ronda i passem a la següent, s'acaba la fase i passem a la següent fase. En la fase 3, la tardor, el que tenim que mirar és qui té més majories a cada un dels temples. Les majories són el que tingui més barretes d'incens i, en cas d'empat, el que hagi posat en les últimes. Per exemple, en aquest cas, jo tinc 2 barretes i l'automa tenia 2 barretes més, però com jo he posat al darrer, jo m'emporto aquesta fitxa aquí. En aquest cas, la majoria és de 3, se l'emporta a l'automa, se'n va fora. En aquest cas, està empatat 3 contra 3, però l'últim que l'ha posat és el jugador verd, se'n van fora. I en aquest cas és 2 contra 1, jo havia guanyat, per tant m'emporto el ninotet aquest. El ninotet aquest són els déus del bosc. La manera de guanyar això és posar-lo aquí, i aquest té una habilitat que mireu en el manual en quin moment s'activa. En aquest cas precisament s'activa en aquesta fase. Quan està activat el girem i ja veureu després que pagant el tornem a girar. Deixem aquí els ninotets aquests i així funciona el tema de les majories. I la següent fase a la que tenim que passar és a l'hivern. A la fase de l'hivern el que farem és que els nostres esperits del bosc que estiguin gastats els farem, els tornem a posar drets pagant el que posa aquí, en aquest cas una moneda. És el que podem fer només si volem, no fa falta pagar-ho, si no a la següent ronda no els tindrem disponibles. I el següent és pagar, donar de menjar a les millores que hem fet a la llar. Això com funciona? És molt senzill. Això tenim que sumar totes les llosetes que tenim, en aquest cas tenim 3, i tindríem que donar-li 3 de menjar. Si només tenim 2, doncs gastarem els 2 i baixarem un punt de felicitat. En el cas, per exemple, que tinguem 3, doncs ja està, gastem 3. Tots els punts que no podem pagar els baixem en punts de felicitat. I en el cas que tinguem 2 llosetes i tenim 3 de menjar, doncs descartarem el 3. Aquí no ens tornaran calés. I així és com funciona a l'hivern. Què faríem ara? Tornaríem a passar a primera fase, donaríem aquesta fitxeta al primer jugador, que canviaria de persona, i continuaríem jugant. Pim-pam, pim-pam, pim-pam. Només recordar-vos que n'hi ha en les accions una que és una estrella, i que aquesta estrella el que vol dir és que és un comodí, serveix per qualsevol acció. Abans de començar a jugar també el que tenim que fer, veieu que aquí n'hi ha un símbol de foc, és treure les 3 de baix, i aquesta és igual, veieu que n'hi ha aquí un foc, i com a última part d'aquest manteniment tornarem a omplir totes les fitxetes de menjar. I quan acabem la darrera, que ja no quedi més, doncs passarem a la puntuació final. I com es puntua en aquest joc? És molt senzill. Quan arribem a la quarta fase de la quarta ronda, executarem això. I el primer que tenim que veure és el nostre tauler, quants animalets diferents tenim. En aquest cas tenim 3 animalets diferents. No importa que estiguin usats, perquè aquest, el kitsune, està repetit. Per tant, 3 per 2, en aquest cas, per això sumarem 6. Després mirarem a l'equilibri. L'equilibri són aquestes llosetes d'aquí. Oblidem la lloseta del centre i tenim que veure l'equilibri entre les de l'esquerra i les de la dreta. En aquest cas, la dreta suma 6 i l'esquerra suma 4. N'hi ha 2 punts de diferència. Perdrem 2 punts per cada punt de diferència. Per tant, 2 per 2, 4. Perdrem 4 punts. I l'últim és els objectius o els patrons sense haver estat aconseguits. En aquest cas, o sense haver estat puntuats, perquè sabem que quan els puntuem els fem així. En aquest cas tenim aquest patró que l'hem complert, el que passa és que no ens ha donat temps de fer aquesta acció. D'acord? Llavors, com es puntua? Doncs aquí ho diu, la meitat. En aquest cas, puntuaria 3, la meitat arrodonint cap a dalt serien 2 punts. Doncs així ho sumaríem tot en el nostre track i així és com s'acabaria la partida i agafaríem els punts finals del joc. Bé, doncs així és com se juga a Bambú, aquest euro familiar publicat per De Beer. Els números són de 2 a 4 jugadors, 14 anys o més i 90 minuts de durada, més o menys la partida. Espero que us hagi agradat i res, a jugar.
Bye.